L'ocell troba l'amor. Hi havia una vegada un ocell que no trobava l'amor i estava molt trist, i una fada màgica li volia ajudar. L'ocell anava volant pel bosc. Ell estava quasi plorant perquè ell volia tindre nòvia, però tenia un pressentiment de que anava a trobar l'amor, però no sabia com. Mentre anava pel bosc amb la fada màgica es va trobar amb un gran drac verd i molt fort. Van lluitar i el drac li va aplastar al pobre pardalet que buscava l'amor. El pardalet estava molt dèbil, estava a punt de morir, però li va fer una pregunta a la fada. «Per què estàs tu en mi?» La fada li digué que ella estava ahí per ajudar-li i que ella sempre li anava protegint. La fada màgica li va curar i van continuar cap a l'aventura. Anaven tot el camí encontrant-se amb monstres, però els monstres no podien veure'ls perquè el pardalet i la fada s'escondien. Deien que de tots els monstres que van veure, el més perillós era el drac amb el que abans havien lluitat. Al final, el pardalet va encontrar l'amor en un arbre màgic al mig de tot el bosc i resultava que l'arbre era en el que des d'ara vivirien sempre en sempre. La fada també va encontrar l'amor, però ella en la boda dels ocells. Quan la fada es va casar amb la parella de pardalets, la fada i el mag.